Bona tarda i benvinguts al sorteig del rànquing FCD d'Arts Online, concretament el quart Open que es celebrarà aquest dissabte 23 de maig del 2020. Agrair-vos a tots el gran funcionament i el bon funcionament que està donant a terme aquesta competició, felicitar-vos per tots aquells que feu d'àrbits i de jutges per la millora que esteu experimentant i doncs, a tots aquells que encara no ho controlem i no ho domineu, esperonar-vos per poder apuntar les partides, ja que en un futur serà important i essencial poder tenir el major nombre possible de jutges en les competicions online. El sorteig, com sempre, el funcionament del sorteig és, tenim al mig la llista d'esportistes participants, que són 40 en aquest torneig, per tant, bona participació en el quart Open, que els anirem col·locant a la part del quadrant, el primer, el segon, el tercer, el quart, us farem la preliminar del quart i així successivament fins a acabar de completar el quadrant. Doncs sense més preàmbul, anem a començar. Traiem el de sota de tot, que serà el primer, el número 21. Jesús Sòria. Número 21. 1509. Seguim. Doncs aquest d'aquí. El número 13. El número 13 correspon a Joan Bierfer. 1704. Aquests dos esportistes, al ser un quadrant vertical, es creuaran a la següent ronda. Número 14. Número 14 és d'en Rolando Javier, 1406. Seguim. El primer esportista a fer partida preliminar serà número 12, de casualitat. Francisco Furera, 680, que jugarà contra... M'ha remenat una mica més. Doncs aquest d'aquí, que vol anar per amunt, doncs el 20. El 20, que és de Josep Arimany, 915. Aquests dos esportistes jugaran a les 3:30. Número 11. Xavier Andrés, una setmana que recuperem aquest esportista que ha estat de baixa. Esperem que es recuperi, s'acabi de recuperar i que puguem ser i comptar amb ell en els propers campionats. Número 4. Número 4, Jonathan Martín, 1627. 1627. Jonathan Martín, que lliurarà la primera ronda. Número 25. (784). Òscar Vera, un altre que també lliurarà. I anem a buscar la segona preliminar de la jornada. La segona preliminar la jugarà l'esportista amb el número 39. 39, que és en Josep Maria Berguillos, 1279 de fitxa, que jugarà la preliminar contra número 5. Número 5, que correspon a Dani Agüera. Dani Agüera, 1751, que jugarà contra en Josep Berguillos. Proper esportista també lliurarà la ronda i serà el número 36. El número 36 és en Jordi Güell. Jordi Güell, que la setmana passada es va estrenar 1469 de l'Esplugues Club d'Arts. Número 33, que també lliurarà en aquest bloc, que és en Samuel Famoso. Samuel Famoso, del Club d'Arts Terrassa. Seguim. Número 15, jugarà preliminar? No, encara no. És l'últim d'aquest bloc i és el Ruben Mármol, 1660. Aquest sí que jugarà preliminar i és en el número 17, que és
Antonio García Heredia, 1304. I aquesta preliminar la jugarà contra el que té el número 30, que correspon a Joan Carles Adela Clapés, 1569. Comentar que els esportistes que lliuren la primera ronda doncs seran els que faran d'àrbit en els partits de la ronda preliminar. Recordar també que com que el nombre d'àrbits és menor al nombre de participants, hi haurà persones, hi haurà àrbits que hauran d'arbitrar més d'un partit. Per tant, doncs, agraïm a tots que estigueu atents durant la tarda per poder col·laborar i fer que aquesta competició funcioni millor. 1563, l'Àngel Rodríguez, del Piritoño. Número 1, Sergio Garrido, el que aprofitem per donar les gràcies del Club d'Arts Baix Camp doncs, per tota la infraestructura que posa a l'abast de la federació per tal doncs, que tothom, el públic, tots els esportistes doncs, pugui seguir les competicions online des del canal YouTube de la federació i fins ara també s'ha pogut seguir el canal YouTube del Club d'Arts Baix Camp. El següent esportista, Adrián Valera, 1757. I la següent preliminar la jugarà el número 38, Jordi Berguillos, 1703, que jugarà contra el Piritoño. El número 19, Pau Bota. Pau Bota, si no m'equivoco, del Lot. Seguim. Un altre que lliurarà en aquest altre bloc és el número 32. El 32 correspon a Ivan Martínez. Ivan Martínez, doncs, que lliurarà la primera ronda. Número 2, José Luis Puerto, del Pinedat. Lliurarà també... Ui, quin hem girat dos. El número 9. El número 9 correspon a Ana Ramos, 1342. Una dona femenina que agraïm, doncs, i esperonem també a les dones que ens estiguin escoltant per participar en aquesta competició. Número 8, jugarà ronda preliminar Antonio Moreno. Antonio Moreno, del Guardiola Club d'Arts. Jugarà partit preliminar contra... Ui. Bueno, què? Joan Vilagrassa, del FETSA. 1712. Seguim. Número 28. 28 que lliurarà, que és Estefania Panis Ros, del Terrassa. 1758. Una de les últimes incorporacions o d'altes que ha tingut el Terrassa. Número 6. Francisco Moreno Piñero. Francisco Moreno Piñero, 1629. Perdoneu aquest problema tècnic, s'ha activat el micro. 34, que és Francesc Pomarola, Puma, del Piritoño, 1295. La propera preliminar la jugarà el número 22, que el porta l'Oli Cascales, el 322 del FETSA. L'Oli Cascales, que jugarà contra... Pues aquest que s'amaga. Número 37. Marc Menciba, de l'Esplugues, una de les últimes incorporacions d'aquest any també de l'Esplugues.
Anem a seguir amb el número 3, Albert Martorell, del Cossetans Club d'Arts de Tarragona. 1474. Número 26, que també lliura la ronda, és per Òscar Fernández, del Club d'Arts Olot, que amb el renom de Xurro és com el coneix tothom. Número 29. El número 29 és per Dani Carrasco. Dani Carrasco també lliurarà aquesta ronda. 1580, lliurarà en Dani Carrasco. Seguim. Número 23. El número 23, Carlos Santano, jugarà preliminar una setmana més del Club dels Ressarxa contra... Vinga, va. El que ha quedat a sota. El número 16, Toni Muñoz. També del Peritonio. Número 40, epa, m'encanto. Francisco Javier García, que farà la seva primera participació en aquest torneig, en aquesta competició. És una esportista que s'ha donat d'alta aquesta setmana mateix, per tant, doncs, benvingut a aquest torneig. Seguim, número 24. Marc Requesens, que lliurarà aquesta ronda. Un altre esportista del Pine d'Arts, també. Número 35. Ui, aquest s'ha assassinat. Bé, de fet, els dos últims jugaran l'un contra l'altre. 35. Daniel Lacárcel, 1759. Número 18. És en Josep Santonja, que jugarà preliminar. És l'última, contra el número 10, que és en David Pérez, 1756. Que aquí faltava col·locar-hi la partida. Teòricament, totes les partides preliminars les farem començar a les 3:30, tot i així, un cop tinguem assignats tots els àrbits i els jutges de cada partit, doncs podrem determinar exactament l'horari. Tot i així, remarquem i repetim que la intenció és que a les 3:30 comencin totes les partides de la primera ronda. En propers minuts publicarem el quadrant a la pàgina web d'artscatalunya.cat, on també hi trobareu la classificació. Esperem, com cop més, gaudiu de la competició i molta sort a tothom.